Bon dia, el meu nom és Roberto i junt al meu equip, Martina, Paco, Nora i Ivana, us anem a explicar-vos el treball que hem realitzat de com eren les habitacions de les antigues cases del Camp d'Elx. Primer hem afegit les definicions. Primer hem posat les definicions, que les hem buscat al diccionari i després les hem escrit al treball. També hem posat fotografies dels objectes. L'equip del treball ha creat un conte molt interessant, inspirat en la habitación. Nuestro breve conte parla d'un llit màgic que cuando te dormías soñabas cosas maravillosas. Te invitem a leer nuestro conte. Hem afegit les descripcions. Els mobles estan fets de fusta. Destaquem un llit al centre. Hem afegit una descripció de l'habitació. Per a fer les descripcions hem utilitzat les adjectius. L'habitació tenia uns rius per a veure. Estava decorada a quadres religiosos, grans baúls i no tenia llum. A la casa no havia banys i trobàvem un orinal. Per a finalitzar, hem fet un mapa conceptual amb el recurs tota la informació del nostre treball. Aquestes preguntes aquí: qui era l'habitació? Quins usos tenia l'habitació? Quins mobles tenia l'habitació? Quins objectes podien trobar en l'habitació? Esperem que us hagi agradat i si us ha agradat, doneu-li un like.